Un mes després de la matança a Orlando, el Raval de Montserrat torna a viure un minut de silenci, aquest cop per condemnar l'atemptat en forma d'atropellament múltiple a Nissa amb el resultat de més de 80 morts i un centenar de ferits. Davant de l'Ajuntament, uneix a la bandera francesa a mig pal i durant tot el dia en senyal de dol. Tots els grups municipals han condemnat l'atemptat. En ple segle XXI, la intolerància i tot produeixen aquest tipus de matances perquè són assassinats realment preocupants. I com deia, que cada vegada aquests actes de solidaritat amb víctimes fruit d'aquesta intolerància siguin més freqüents aquí a la Casa Consistorial. Esperem que que la reflexió col·lectiva i el diàleg ens puguin portar a una situació força diferent i que aquesta dinàmica s'acabi acabant, eh? perquè realment és molt trist el que ha passat. Bé, no, en, primer, en primer lloc, condemnar l'atemptat a Nice i, per extensió, qualsevol tipus d'acció que intenti provocar aquest tipus de terror i, per tant, el nostre condol amb les víctimes familiars i amb el poble francès per extensió. I en segona instància, també la, la sensació que Europa en aquests moments es troba en un punt d'inflexió molt important, en què està definint quina ha de ser la seva identitat, quina ha de ser, quina ha de ser la, seva, la seva idea, i confiem i esperem que aquest tipus d'acció doncs, no, no signifiqui no? un canvi de direcció cap a posicions eh, discriminatòries i xenòfobes en algun cas. Bé, tota la condemna i tot el suport al poble de França i a la ciutat de, de Nice, tornem una vegada més un minut de silenci per un atac terrorista. Ja sabem que no totes les morts valen, valen el mateix, és la realitat, però hauria de ser. Eh? Fa pocs dies va haver-hi un atemptat a, a Bagdad i no vam fer minut de silenci. No fa gaire va haver-hi un atemptat a, a Turquia, tampoc el, tampoc el vam fer. La realitat és que estem en, en guerra i hem de gestionar molt bé el moment. Des del Partit Demòcrata Català condemnem absolutament aquest crim. Malauradament, una altra vegada hem de fer aquests actes de condemna. I això el que manifesta és que hem de tornar a posar en valor aquest compromís ferm i ara més que mai amb la democràcia i amb la llibertat de, de col·lectiva i individual de, de tots. No? En aquest sentit, solidaritat absoluta amb totes les persones de Nissa nice i també França. Jo crec que tots hem de ser, tots plegats hem de ser conscients que estem davant d'un conflicte a gran escala, que no coneix de fronteres, que pot succeir a qualsevol moment i a qualsevol lloc, i per tant, doncs en primer lloc, no buscar ni falses explicacions ni tampoc falses solucions. El conflicte hi és, Aquest, aquesta guerra, perquè en certa manera és una guerra, hi és, i l'única cosa que hem de fer nosaltres com a, com a societat democràtica és mantenir-nos ferms i units en la lluita i en la condemna contra el terrorisme. Bueno, és una mostra més de la unitat de la gent que creiem en la llibertat, amb la fraternitat i en la igualtat. No? La, els que creiem en la democràcia, els que creiem que únicament pot haver llibertat amb seguretat i és que òbviament hem de, manifestar-nos públicament per condemnar aquesta violència i aquests actes que són veritablement lamentables, molt tristos i molt durs pels nostres veïns francesos. L'única regidora de la CUP, Maria Sirvent, no ha pogut assistir a l'acte, però sí alguna representació de la formació. L'Hospital de Terrassa i els centres d'atenció primària del Consorci Sanitari també han fet un minut de silenci de condemna als atentats a Nisa. El Consell Comarcal del Vallès Occidental ha rebut un total de 16.933 sol·licituds de beca de menjador per al curs vinent. Son 1.205 peticions més que l'any anterior. Les famílies que han demanat l'ajut ho han fet a través dels Serveis Socials dels Ajuntaments de la comarca i seguint les bases de l'Ens Comarcal. De les sol·licituds presentades, 320 no han estat acceptades en primera instància per manca de documentació. En el cas concret de Terrassa, l'Ajuntament ha rebut un total de 4.142 peticions de beques de menjador escolar, la qual cosa suposa un 13,7% més que el curs passat. Des del Departament d'Ensenyament s'ha comunicat al Consell Comarcal que en els pròxims dies estaran a disposició de creuar les dades amb les de l'agència tributària i que a finals de la setmana vinent podrien fer retorn dels ajuts atorgats. Tan aviat com es tinguin les dades del departament, des del Consell s'informarà als ajuntaments per tal que puguin comunicar-ho a les escoles i a les famílies. El president del Consell Comarcal, Ignasi Jiménez, ha manifestat que aquest és un tema prioritari pel Consell i pels ajuntaments de la comarca i per això estan treballant fermament per tal que les famílies més vulnerables puguin rebre aquest suport i que els nens i nenes tinguin una alimentació assegurada i de qualitat. El programa Conreant Terrassa no deixa de donar els seus fruits. La iniciativa, que va néixer ara fa 3 anys, compta ja amb un total d'11 horts urbans. Es tracta d'una fórmula en què tothom hi surt guanyant. Els usuaris cultiven els seus aliments a través d'un projecte social i ecològic, mentre que el propietari manté la parcel·la ben cuidada i n'obté beneficis fiscals amb descomptes en l'impost de l'IBI. Aquest dijous, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, acompanyat d'altres representants del consistori, ha visitat el solar del barri del segle XX, reconvertit a hort Urbà a principi d'aquest any. Armengol ha destacat l'acceptació que està tenint el projecte i ha fet una crida a tots els possibles propietaris de la ciutat que disposin de solars desaprofitats. Estem molt contents de com està funcionant des de l'any 2013, que es va començar amb el primer hort urbà, doncs està sent un èxit. De fet, tant de bo tinguéssim més, més, més solars per transformar-los en horts urbans. No? De fet, és un, és un programa, és un projecte polièdric transversal que ens permet doncs, eh, actuar en, en, molts camps, ja sigui el social, el cultural, el de crear xarxa, barri, etc etc. Aquest solar de propietat privada és l'última incorporació del programa i una mostra més del seu bon funcionament. Amb una superfície de 2.156 metres quadrats, el terreny s'ha dividit en dos horts gestionats per les associacions de veïns del segle XX i de la Cogullada. Són 19 parcel·les, i en tenim doncs, 15 que són hortalans, dues de serveis socials i dues de, a l'escola Sala i, i i el Sagrat Cor, que venen els alumnes i i també fan com si tinguessin un hor escolar. Tots els martes nos reunim, tota la tot el marte de cada setmana allí s'organitzen se lo que són les tasques eh, eh, comunitàries, Tot dividit en 12 parcel·les eh, una zona comunitària y a partir de la semana se van juntando por parejas la, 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 las personas que, que están en el proyecto y hacen trabajo comunitario. En aquesta mateixa visita institucional, el tinent d'alcalde ha anunciat que el programa en Terrassa comptarà properament amb dos nous espais d'horticultura, també al barri del segle XX. El mateix propietari del solar del carrer de Valls ha arribat a un acord amb les entitats Albuixac i Amarrels per cedir un altre terreny de mides molt semblants situat just a la vorera del davant. Ferrocarrils de la Generalitat modificarà el servei del metro del Vallès entre el 25 de juliol i el 30 de setembre. Aquest canvi obeeix a les obres d'adaptació per a les persones amb mobilitat reduïda a l'estació de Sarrià, així com d'altres actuacions de millora de la infraestructura. L'actuació consisteix en la remodelació de la platja de vies per fer-hi una gran andana central i la instal·lació de tres ascensors, de manera que tots els recorreguts quedaran adaptats. Els usuaris hauran de tenir en compte diferents alteracions en el servei. Entre el 25 de juliol i el 30 de setembre, les línies de Terrassa i Sabadell, S1 i S2 respectivament, s'aturaran a totes les estacions, excepte en hora punta. En aquestes línies, entre les 12 de la nit i dos quarts de tres de la matinada de divendres i dissabte, a més de la nit del 14 d'agost, els trens només circularan entre les estacions de Sant Cugat i Terrassa o Sabadell. Per arribar a Sant Cugat, Ferrocarrils, oferirà servei substitutori amb autobús i es recomanaran serveis de transport alternatius. Del 13 al 16 d'agost no circularan convois entre les estacions de Plaça Catalunya i Baixador de Vallvidrera. Per tant, el servei de les línies S1 i S2 començarà a l'estació de Baixador de la Vallvidrera i finalitzarà a Terrassa o Sabadell respectivament. En el tram entre Plaça Catalunya i Baixador de Vallvidrera s'oferirà fer el recorregut amb autobús. D'altra banda, el Departament de Territori i Sostenibilitat està licitant el projecte bàsic del perllongament de la línia Llobregat-Anoia entre Plaça Espanya i Gràcia. L'actuació consistirà en la construcció de 4,1 quilòmetres nous de túnel i de tres noves estacions, a més d'incloure la remodelació de la de plaça Espanya amb un pressupost estimat de 321 milions d'euros. Amb el perllongament quedaran connectades les línies Llobregat-Anoia i Barcelona-Vallès. La Fundació Engrunes és una entitat privada sense ànim de lucre que fa més de 30 anys que treballa ajudant persones en risc d'exclusió social. Els ofereix suport personal i un treball retribuït que els permeti reincorporar-se novament a una vida social i laboral activa. L'entitat treballa en tres àmbits, construcció, gestió de residus i botigues de segona mà, i ho fa a tota la província de Barcelona. A la tardor de l'any passat van obrir una botiga de roba, mobles i objectes de segona mà al carrer Periodista Graner, al barri d'Ègara però el 90% de la facturació que realitzen provenen de contractes amb l'administració pública fent tasques de recollida selectiva, residus, construcció i manteniment urbà. Per explicar la seva feina i demanar que es tingui en compte en les clàusules dels concursos públics, s'han trobat aquest dijous al matí amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, i el regidor de Serveis Socials, Noel Duque. Moltes administracions ho estan fent, o sigui, l'Agència de l'Habitatge de Catalunya ha fet reserves de mercat de zones de la ciutat de Barcelona a empreses d'inserció. Nosaltres en fem una d'elles i treballem per l'Agència de l'Habitatge des de fa 14 anys. L'Ajuntament de Sant Cugat també ha fet reserva en la gestió de la recollida de voluminosos al municipi i exemples com, com Sant Cugat i Agència de l'Habitatge és el que perseguim aquí a Terrassa. Raduan El Hadadi té 27 anys. Fa set anys va arribar a Terrassa amb els seus pares i les seves dues germanes. Va estudiar un grau superior de química industrial a la UPC. Després d'un any a un laboratori, aquest va tancar i la seva situació familiar es va complicar. Això el va obligar a buscar una feina. La va trobar gràcies a Engrunes. Aquí estoy contento, porque me gusta estar en contacto con los clientes, vender sobre todo. Aquí sabéis que el comercio... A nosotros los Arabia Ya viene nuestra sangre, claro, y todo bien, ahora estoy bien. Y ahora me falta las prácticas de, del título de grado superior de administración de redes. Claro, y el año que viene pienso hacerlas. Como tengo un poco de tiempo complicado, solo tengo lunes, pero pienso hacerlas. Y en el futuro terminar mis estudios, hacer un ingeniería de química o informática. Totes les activitats que realitza en Gruna són respectuoses amb el medi ambient, la qual cosa els ha convertit en una entitat referent al territori català i a la resta de l'estat espanyol. De fet, és la primera entitat d'inserció sociolaboral catalana a nivell de facturació i nombre de treballadors. Informació bon dia. El servei d'atenció ciutadana 010 ja és gratuït des d'aquest mes de juliol, tot i que amb matisos. Fins ara una trucada de telèfon al servei d'atenció telefònica de l'Ajuntament tenia un cost per als usuaris. A partir d'ara canvia el sistema. L'adaptació serà progressiva i no serà fins la tardor quan tots els usuaris podran contactar amb el 010 sense cap mena de cost. De moment per accedir al servei de manera completament gratuïta s'ha de fer a través del número 900 922-010. Es preveu que a la tardor, quan hagi finalitzat el termini legal que tenen les operadores per adequar-se al nou sistema, marcant el número 010 a Terrassa serà gratuït per a tothom, i el número 900-922-010 continuarà operatiu per a aquelles trucades efectuades des de fora del municipi. Entre tant, els usuaris clients de Vodafone sí que ja poden trucar de forma gratuïta al 010. Això és possible perquè aquesta companyia de telefonia ha estat l'adjudicatària del contracte del servei d'operador del 010. Arribat el moment, a la tardor, el servei gratuït ho serà tant des de telèfon fix com des del mòbil i amb independència de quina sigui l'operadora amb la que es tingui l'abonament. La gratuïtat del 010 és conseqüència de l'acord assolit en el ple d'octubre de 2015, tot i que l'equip de govern va avisar que la decisió comportarà una despesa municipal d'uns 20.000 euros anuals. El servei 010 es va posar en marxa el 10 de gener de 1991 amb només 4 treballadors municipals. La selecció espanyola masculina sub-21 d'hoquei i herba s'ha concentrat aquest dijous a Terrassa de cara a seguir preparant la seva participació al Campionat del Món de l'Índia del proper mes de desembre. Les instal·lacions de l'Atlètic han acollit el combinat de la Garenc Roger Pallarols, format per un total de 23 jugadors, 9 d'ells terrassencs. La sub-21 ocupa actualment l'onzena posició del rànquing mundial i fa 4 anys va finalitzar tretzena al Campionat del Món. Pallarols confia en el talent dels seus jugadors per fer un bon paper, tot i que la planificació no sigui l'òptima per a preparar una competició d'aquestes característiques. Mai he sigut de posar excuses i tampoc en posarem aquí. Són els recursos que tenim. Hem de ser eh, exigents ara amb, el que, amb les concentracions que tenim, intentar-ho fer el millor possible i sobretot pensar doncs, que tenim molts jugadors que fa anys que estan jugant a Divisió d'Honor i amb molt bon rendiment, que han jugat a Europa també amb molt bon rendiment, per tant, discurs victimista poquíssim, zero. És un Mundial, per tant, hem d'anar amb la màxima il·lusió i amb la màxima ambició, també. I, evidentment, doncs, quan abans comencem, doncs millor. És cert que hi ha seleccions que ja porten més temps preparant-ho, però nosaltres és el que tenim i intentarem treure el màxim de suc possible de l'equip per intentar ser el més competitius possible. Fins dilluns, la Sub-21 disputarà tres partits amistosos amb la seva homòloga escocesa a les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat. Partits que han de servir a l'equip espanyol per definir el seu estil de joc. Home, doncs ha de jugar a l'atac, no? Perquè si som una, una selecció que pensem només en defensar i hem estat tancats al darrere, en un Mundial Sub-21 tens a, penso que tens poc a guanyar. Hem de ser una selecció doncs, que, que basi el seu joc en tenir la bola i, i tenir doncs, mentalitat ofensiva d'anar a buscar el rival, d'anar-lo a apretar... Eh, i sobretot doncs, de potenciar els jugadors més, més mags que tenim, no? jugadors amb una qualitat individual molt bona, però aconseguir que aquests jugadors amb qualitat individual juguin per l'equip, i si juguen per l'equip doncs, probablement tindrem un atac molt, molt potent. A finals d'agost, el combinat de Pallarols es tornarà a concentrar a Terrassa, un estaix que inclou amistosos amb la selecció de Pakistan. A l'octubre disputarà els sis nacions de València. Aquesta darrera concentració servirà per anar concretant quins jugadors viatjaran a l'Índia. <totipos> L'Atlètic ja coneix els rivals a la primera ronda de l'Eurohockey League, la màxima competició continental de clubs que es disputarà a la localitat irlandesa de Bambridge del 7 al 9 d'octubre. L'equip de Dani Martín, que substitueix Roger Pallarols a la banqueta de Cansales, està enquadrat al grup D i tindrà com a adversaris el Kelburn escocès i el Dinamo Kazan Rus. Només el primer classificat de cada grup tindrà el bitllet per la següent ronda no han de passar aquesta primera eliminatòria ni la Gara ni el Polo els altres dos representants de la Lliga Espanyola com a campions de Lliga i de Copa del Rei, respectivament. El campió de Lea Kela la temporada passada al campong holandès està al grup A amb el Poznan polonès i el Holcomb anglès. L'Hamburg alemany és el favorit per passar ronda en un grup B que també l'integren el Cardiff galès i l'Amsicora italià. Finalment, el grup C el formen el Royal Leopold belga, el Saint-Germain francès i l'equip anfitrió, el Bambridge d'Irlanda. és un moment de l'assaig obert que l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 oferia aquest matí de divendres a l'Auditori Municipal. I és que la formació escalfa motors de cara a un intens cap de setmana ple de música a la seu d'Egra tres concerts, un curs de direcció i assaig, amb portes obertes que conformen una nova edició d'aquest certamen creat el 2013 per la Regidoria de Cultura i el Bisbat de Terrassa amb la complicitat de l'orquestra dirigida per Quim Termens. Innovació, diversitat, pedagogia i proximitat són els eixos que marquen la programació d'aquest any. Evidentment, l'espai de la Seu de Gràcia convida a estar tranquil·lament, vespre, d'estiu, de juliol, escoltant música, gaudint de la música, i també el format, eh, anem en un format de tres concerts absolutament diferents. El per què és perquè doncs, eh, creiem que ha de, de poder ser atractiu eh, a un ventall enorme de de persones. El primer concert serà aquest divendres a les 10 de la nit i estarà centrat en compositors catalans vinculats a la música de cinema, com ara Burgunyó o Montsalvatge. En el marc d'aquesta nova edició del Músic Cània s'estrenarà l'obra Ciutat Satèl·lit de Carles Casas. Dissabte serà el torn de tot un clàssic del festival, Música al teu gust, guiat per la metra Àngel Sánchez. El públic el que es troba és una actriu que presenta plats, com si anessis al restaurant i dius, mira, d'entrants, i amb alçada el públic va triant, que és el que vol que vagi sonant durant el concert. No? Amb això el que pretenem és, sobretot, és fer veure a tothom que és una cosa viva, la música és una cosa viva, tant entre la persona que escolta com la que toca, o sigui, és un fruir i gaudir absolutament. No? El tercer i últim concert es farà diumenge a la nit i tindrà el pianista Vladislav Bronevetsky com a protagonista. Es podran escoltar composicions de Bach per a teclat i cordes i també peces de Haas i Telemann. El certamen va arrelant any rere any i vol convertir-se en tot un referent de la música escrita per a orquestra de corda i alhora en un punt de trobada cultural en els estius terrassencs. El Quartet Brossa està de celebració, fa 10 anys, i s'estrena al Festival Grec com a cap de cartell. Serà el proper dissabte 16 de juliol al Mercat de les Flors, a les 10 de la nit, on faran un concert d'aniversari envoltats de bona part dels amics que els han acompanyat durant tot aquest temps. La formació farà una mirada enrere per recordar diverses col·laboracions i moltes de les propostes que han portat a escena. Començarem amb una sonoritat estricta del Quartet de Corda i en... definint també i demostrant la voluntat que tenim de col·laborar amb músics diversos, tant amb cantants però també amb altres tipus eh, d'instrumentistes s'hi doncs, aniran sumant elements, elements eh, com no sé, bateria, trompa, altres instruments allunyats de la corda i també hi, aniran apareixent altres elements escènics com doncs, mappings, un actor i, i um, jocs de llums doncs, que seran interessants i que ajudaran, ajudaran a, aquest, a donar aquesta idea. Els integrants del quartet han hagut de fer una tria perquè els acompanyin dissabte, des de Judith Nederman, que aquest dijous ultimava els assajos amb els músics, fins a Maria Rodés, Maika Makovski, Astrud i Litus, entre d'altres. Tot plegat, mantenint la seva singularitat i amb la voluntat de continuar traspassant fronteres artístiques i musicals per trobar espais comuns amb els sons més diversos. La veritat és que ha estat un, un gust enorme perquè a la que hem començat a demanar als, a tots els als amics, perquè realment són artistes amics, a la col·laboració tothom de seguida ha accedit a col·laborar, a participar en el desè aniversari, amb un molt carinyo i molta, molta emoció per fer-ho i, i formar part d'aquell dia que per nosaltres realment és especial. No? El concert, que porta el títol Companys, serà un crescendo des del quartet de cordes a soles fins a acabar com una festa amb més de 20 músics dalt de l'escenari. Aquest no és l'únic projecte que ocupa actualment els integrants del Quartet Brossa. La seva activitat tan transversal, de moment, no els dona treva. I tot i que tenen previst treballar en un nou disc el proper any, ara mateix tenen l'agenda ben plena. Madrid, Pals, Cadaqués, amb músiques del segle XX i XXI i de gira amb Maika Makovski, amb qui obriran el Mercat de Música Viva de Vic.